Hola, jo sóc Esno. Avui som 11 de l'11 de 2025. Em fa gràcia 11 de l'11. Ah, exacte. El primer. Gràcies. He de canviar. Sí, sí, sí. Gràcies. Avui parlaré de Witcher. The Witcher 4, primer episodi. Endarrerem una mica. Va marxar de Witcher, Herbie Calvel, perquè va llegir els llibres, tots els llibres. Va jugar els jocs 1 i 2 i 3 i la quarta és Siri, però el de Netflix no li sentava bé canviar de rom. Per exemple, Harvey Cavill, faig això, això, això. I els directors, no, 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 no. I la temporada 1 bé, la temporada 2 rifi i rafe, i la temporada 3 va marxar Harvey Cavill i va incorporar el Liam reemplaza de Harry Cavill a partir de la temporada 4. Per mi és una puta merda. per mi, per mi. Però el segon episodi surt el Morfeo, el Launcher Fitzburn. Exacte. Exacte. Està bé el paper, però el protagonista és Harrell. I vaig quedar la quarta, la segona episodi i no puc més. Però no ho sé, no ho sé. No saps per què, però no la recomano de debò. Miraré torturament la quarta, però ja diré. Adeu, que vagi bé. I el dijous, hots. Adeu. Ah, i he tret la barba. Em queda millor per això. Adeu.